Consideren que la divisió de les esquerres és estèril i per això pretenen crear una plataforma àmplia per arribar a una alternativa comuna de cara a les properes eleccions municipals. Tot i així, crida per Cardedeu, encara no té clar que aquest sigui el seu futur. De moment, ha creat quatre taules de debat, entre elles les de participació democràtica i emergència social. Des d'aquesta nova organització es pretén diluir les diferències entre els col·lectius que s'hi han acostat estic fent alguna que fa molts anys que penso que s'ha de fer, que s'hauria de fer. Raons històriques, moltes, però si busquem les, les divisions, el, el, el joc del set, de les set diferències mmm, existeix i podem jugar a fer-lo, però també podem jugar a no buscar diferències, sinó buscar punts d'unió, buscar punts de, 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 de trobada. I amb això estem, buscant punts de trobada. Motius històrics n'hi ha molts, de divisió, per suposat. Justificables avui? són fecuns o són estèrils? Jo voto perquè són estèrils. Fins ara a les reunions hi han participat membres de la CUP, d'Esquerra, d'Iniciativa per Catalunya Verge, Podemos o Socialistes Avancem, entre d'altres.